marxarà de la casa de la Vale. en compte que encara tenen més força. Ja. Però l'has de tirar una miqueta que li costi. Un palet, no? Un palet. Ja. Però és que ara és molt proper, tal quan ell marxa i Sí. Agafa la piqueta, no? Sí, una altra vegada, perquè ell, sobretot, és molt important. Fa olor a merda, no? No sé, jo crec que no l'he cagat. O fem, no per tu. Fem d'algun camí de guapo. He vingut una bafarada. ¡Bravo! ¡Muy bien! Vale, quítaselo.